Interesante, instructivo y a ratos divertido paseo por la Cataluña mágica del que ustedes van a presenciar hoy, como han visto en sus pantallas, la segunda parte. Continuamos con la presencia de Miguel Aracil, escritor, investigador y autor de numerosos libros de la misma serie, de la serie del mismo nombre, La Cataluña mágica. Y nos encontramos en el bosque de Saba Asona, de la comarca de Osona, precisamente debajo de la roca de los sacrificios, una roca que al parecer se puede derrumbar en cualquier momento, o sea que estén ustedes atentos a la pantalla. ¿Qué representa esta roca? Esta roca, que es conocida en la comarca como la roca de los sacrificios, se supone que era un lugar donde en la antigüedad, en la prehistoria, en el neolítico, se celebraban rituales religiosos, por lo tanto rituales mágicos, donde se sacrificaban personas. Lógicamente no hay pruebas arqueológicas, no hay pruebas materiales de que se realizaran sacrificios en esta roca. Lo que sí que es verdad es que alrededor de toda esta roca, de toda esta gran roca, después veremos la segunda parte, se han encontrado gran diversidad, gran cantidad de restos. La semana pasada ya lo comenté, de restos arqueológicos y sobre todo de cadáveres de mujeres y niños, casi todos ellos puestos, enterrados en posición fetal. La posición fetal la vemos en el mesolítico y en el neolítico, e incluso ya en algunas zonas en la edad del bronce, la vemos como un enterramiento ritual de gente que había sido sacrificada, no solamente aquí en Cataluña, aquí en España, sino en las zonas de Centro Europa, la zona sobre todo de Rumanía, que es quizá la que más conozco por haber estado bastante tiempo por allí, y las zonas de Sudamérica, sobre todo la parte de Sudamérica, son muchos los cadáveres enterrados en esta posición fetal. No se sabe exactamente la cantidad de cadáveres que han sido excavados, que han sido hallados aquí, pero superan quizás los 100. Queda mucho por excavar todavía, e indudablemente, con toda seguridad, si se hicieran más catas arqueológicas, aparecerían más cadáveres y más tumbas de estas, protohistóricas o prehistóricas, pero eso nos lleva a creer y a dar quizás fe de que este nombre de Roca de los Sacrificios, no era dado en balde. O sea, el sacrificio quería decir, según esta teoría, que las personas eran despeñadas desde lo alto de la roca. Sí, se supone que para llegar arriba existían unas escaleras de mano o escaleras de cuerda. Hemos de pensar que la escalera de mano es antiquísima, o sea, muchísimos miles de años antes de Jesucristo ya se utilizaba para subir algunas cuevas, quizás por alguna también cuerdas, arriba hay un par de árboles, en aquella época podían haberlos también como ahora, y se supone que arriba se hacía el sacrificio y se lanzaba el cadáver aquí. Esta es una especulación, lógicamente es muy difícil, por no decir imposible, saber cómo aquella gente, cómo hace 7.000 años, porque los cadáveres, ya lo dijimos la semana pasada, están datados sobre el 5.500 antes de Jesucristo, cómo eran asesinados, lógicamente por mucho ritual que fuera, era un asesinato, cómo eran asesinados aquellas criaturas, aquellas mujeres, algún hombre también, el porqué, se supone que era por razones mágico-religiosas, mágico-sagradas, pero cómo eran sacrificadas. También se dice, hay aquí una roca, le llaman la roca patita del sacrificio, donde hay un gran agujero donde se supone que se recogía la sangre de las víctimas, de la persona ritualizada. Lógicamente también es especulación del historiador, del arqueólogo, del investigador. No se sabe nada, ciencia cierta nada. Lo que sí que podemos decir es que alrededor de esta roca son muchísimos los cadáveres hallados, los que se pueden hallar, y que tiene muchas posibilidades de ser una verdadera roca de los sacrificios. Cuando el pueblo llano, la gente que vive aquí cerca, desde hace siglos y siglos y siglos, le sigue llamando roca de los sacrificios, ellos tienen la sabiduría popular, ellos saben más que los investigadores actuales. Thank you.
Es curioso que Miguel Aracil habla con mucha frecuencia de los vampiros, o tiene un libro publicado sobre este tema. Nos repite con mucha frecuencia que conoce muy a fondo Rumanía, y si ustedes se fijan, tiene unos incisivos algo prolongados, algo salidos. Teniendo en cuenta que los investigadores son siempre algo vampiros, ¿no tendrá Aracil algo de vampiro? No se lo podemos preguntar, porque que yo sepa, públicamente ningún vampiro ha reconocido serlo. Bueno, bromas aparte, nos encontramos en lo que se podría denominar la cara oculta de la roca de los sacrificios. Oye, Miguel Aracil, perdona lo de vampiro, yo estoy a tu lado y de momento no tengo miedo, tampoco es de noche. ¿Por qué en los lugares mágicos, como vimos en los anteriores programas, hay tanta roca? Sí, eso es muy interesante. Fijémonos que en la mayoría de lugares, lo dijimos ya hace algunas semanas, la mayoría de lugares mágicos hay gran cantidad y gran aglomeración de rocas, y además rocas de una formación similar. Miremos, por ejemplo, voy a citar ya no solamente esta zona de Sabasona, que estamos, ya llevamos dos semanas rodando, sino la zona de la Serra de Arroda, la famosa Serra de Arroda, con todos sus dolmenes, menires, los he nombrado ya, y que curiosamente ha sido una zona mágica ancestral. Tenemos la zona de San Miguel del Fai, con sus grandes aglomeraciones de roca. Tenemos la zona de la Albera, tenemos la zona de Montsant, la muralla de Montsant, Siurana. Todas estas zonas, supongo, esto ya son teorías mías, ya no son difíciles de comprobar, son mágicas, donde hay aglomeración de roca por la razón de las fuerzas telúricas. Quizás aparezcan mejor, quizás se representen mejor, o quizás se transmitan mejor por estas grandes acumulaciones de roca. Pensemos también en Montserrat, una zona mágica donde todos son grandes rocas. Fijémonos que en las zonas rocosas, siempre, en la mayoría, miremos un mapa de Cataluña, un mapa de España, un mapa de Europa, la mayoría de lugares rocosos son lugares mágicos, son lugares telúricos. Miguel Aracil, tú decías la semana pasada, cuando observamos las cruces que estaban esculpidas en algunas rocas, que era un intento de cristianizar este lugar. La Iglesia Católica no ha intentado en ningún momento apropiarse de este lugar y darle un sentido más católico o más cristiano. Pues una pregunta muy buena, totalmente. Tiene en medio una gran roca, la tenemos aquí detrás, una gran roca granítica altísima, y arriba de todo, la Iglesia Católica en el año 1035, se empezó a edificar en el 1032, pero en el 1035 ya estaba consagrada, erigió una ermita que curiosamente tiene en uno de sus lados un sello de Salomón, una cruz de una estrella de David, un sello. Si hubiéramos subido arriba se podría ver. Está hecha sobre una edificación, sobre una fortificación, muy posiblemente un castrum de los que habían por esta zona, había mucho, estaba el castrum Serra, que dio origen a San Pedro de Casserras, pues un castrum muy posiblemente celta o celtíbero. Aquí, esta zona de Sabasona está considerada como un lugar ibérico. Sabido es el cruce entre celtas y íberos, muy posiblemente un castrum celtibérico. Esta ermita, otra razón muy curiosa, aquí ya no entran las casualidades, un santo maldito, sino un santo un tanto heterodoxo, a un tal San Faliu, concretamente aquí le llaman San Faliuet. Y digo un tanto curioso porque nos encontramos en Cataluña, en muchos lugares mágicos, con algunos San Faliús. Poner un caso muy concreto, el santo varón Faliu, así lo llama la iglesia, que fundó la primera ermita, lógicamente esto es a nivel ortodoxo, la primera ermita de San Pedro de Roda, cuando a principio del siglo VII, después de San Pera exorcista. Y a aquel monasterio, aquella zona, aquella cueva mágica, la fundó tres varones, uno de ellos, el principal, era San Faliu, también llamado Faliuet, compañero de San Pons. Ya encontramos un San Faliu. Encontramos otro San Faliu aquí, y por la zona de San Faliu de Cudinas, antiguamente llamado San Faliu del Piñó. En el libro este también lo nombro, una zona con gran tradición esotérica, incluso brujeril en la antigüedad, hay también un San Faliu. Por lo tanto, la Iglesia Católica cristianizó, como tantas veces ha hecho, un lugar mágico, un lugar sagrado, protohistórico, y lo
beatificó con una ermita que actualmente está muy, en muy buenas condiciones, la puerta está cerrada y que en ella aún se pueden observar gran cantidad de restos que podían ser de una fortificación, lo he dicho antes, e incluso algún silo y algún depósito de agua. Apartat de la nit màgica tenim per tots vosaltres una xerrada sobre ufologia amb el periodista i ufòleg Josep Guijarro. Ja al programa d'avui tenim la presència de Josep Guijarro. Ell és ufòleg, que és periodista especialitzat en tema ufològic i també és el director del programa de televisió Terrassa, El misteri d'Egre. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Quan fa que et dediques a la investigació ufològica? El que podríem anomenar professionalment, és a dir, dedicant-hi les 24 hores del dia, i dic 24 perquè no en té 25 al dia, des de fa 7 anys. Això pot sorprendre molts perquè la meva edat actual és de 23 anys. Això vol dir que des de que en tenia 14-15 ja començava doncs, a anar pels cercles ufològics una mica doncs, anar empaitant tota la problemàtica aquesta. I com se't va despertar la necessitat de saber què són aquests objectes que a vegades es veuen pel cel? Bé, realment va ser una cosa indirecta perquè jo era i sóc un gran afeccionat a l'egiptologia i a través doncs, de les lectures de Howard Carter, a través de la lectura d'altres egiptòlegs, etc., et vaig anar endinsant en el món de l'egiptologia i a través d'ell, de les piràmides i dels escrits que hi havia aleshores, podríem anomenar no correctament metafísics, de les piràmides de Gizeh i la seva possibilitat de que fossin assessorades o construïdes per civilitzacions extraterrestres. A partir d'aquí doncs, creix una mica l'interès per aquestes experiències, que va ser d'alguna manera reafirmada per el fet d'una observació estranya en el cel l'any 78 a Sitges, i que a partir d'allà doncs, em començo a interessar de debò en tots aquests temes, escrivint cosetes per el butlletí del col·le en aquella època, i a partir d'aleshores doncs, ja encaminant-me una miqueta l'interès cap a aquesta temàtica en concret. I jo suposo que et deus haver trobat amb els problemes a l'hora de fer la teva tasca, perquè això d'investigar ovnis... Sí, especialment quan encara ets més jovenet, una mica et miren així amb una cara de compassió dient, bueno, ja per on en sortirà aquest. Però bueno, és un avantatge també, perquè els que consideres inaccessibles sembla que et posin cara de llàstima i t'escoltin. Aleshores, és una miqueta una mecànica que funciona i que et dona dades importants. I avui en dia doncs, disposo d'un arxiu, considero que dels millorets que existeixen al nostre país entorn a la problemàtica dels objectes voladors no identificats. I has vist mai tu algun ovni? Sí, a més en 4 ocasions he pogut veure, jo no diré una nau extraterrestre, no m'atreviria tant, però sí objectes que no he pogut catalogar segons els paràmetres de la ciència actual. No? El més espectacular que tu vas veure, com va ser? El més espectacular que jo vaig veure es va produir justament a Montserrat, en presència del senyor Grífol, un 11 d'octubre de 1985, quan 3 mesos abans un cèlebre contactat que penosament doncs, va anar a la presó model de Barcelona, el senyor Jordi Boronat, anuncia
que en 3 mesos es veuria allò que la gent volia veure, en aquest cas eren els ovnis. I paradògicament, 3 mesos després, vam poder observar una llum de forma que tècnicament nosaltres anomenem de cigar pur, és a dir, una nau cilíndrica, que fins i tot doncs, es veien uns punts més foscos en forma de ventanilla. Aquesta va ser l'experiència que vam veure, no jo, sinó cents de persones aquell vespre que estaven combregats en allà. Que era un dia d'aquells 11. Exacte. Però, bueno, quan encara Grifol estava potser més dubtós de les seves pròpies experiències. Avui dia, i ho he manifestat, malgrat jo, perquè sé que això pot suscitar polèmiques, sóc un bon amic d'en Grifol, almenys m'ho considero, crec que s'està pecant molt de donar ovni al que podria tenir explicacions racionals. De totes formes, que un investigador serio com és Guijarro, molt conegut entre tot l'ambient, que digui que va veure amb el senyor Grifols, que va veure un objecte estrany, això diu molt a favor de el que ve dient des de fa molts anys el senyor Grifols. Jo no ho he posat en dubte, el que he posat en dubte són testimoniatges que diuen que traços meteòrics es tractin d'ovnis. I vull ressaltar una cosa que considero important dintre del món contactístic, perquè de contactats hi ha Grifol i els altres. Sí, d'això ja tenim molt que parlar d'aquest tema. Aleshores, Grifol, en aquest sentit, jo llenço una... o sigui, trenco una llança en el seu favor, en l'aspecte de que si bé jo no puc dir que aquests traços meteòrics siguin ovnis, tinc que baixar el cap quan ell diu que entre l'estrella tal i l'estrella qual sortirà un traç, i de la forma que sortirà, i es produeix immediatament. Tu això ho has vist? Jo això ho he pogut constatar. I amb mi, persones de renom dintre del món ufològic. Molt bé. L'evolució de la ufologia, del tema ufològic, en els últims anys ha sigut diversa, perquè, bueno, això amb els anys la tendència va canviant. Sí. En aquests moments, quina és la tendència? Bueno, hi ha moltes tendències que convergeixen en aquest instant. Estem en una conjuntura molt especial dintre del món ufològic, que és el fet concret de que hi hagin 3 generacions d'ufòlegs treballant conjuntament. Tenim d'una banda una primera generació del qual queden molt pocs exponents, i que el més conegut i que tu en coneixeràs, el senyor Antoni Rivera, que podríem anomenar-los com els pioners de l'ufologia a Espanya. Darrere d'ells surten gent de renom com en Juan José Benítez, com en Ballester Olmos, com tants i tants altres investigadors que d'aquesta segona generació eren los jóvenes advenedizos del 60, no? I que lentament s'han anat constituint en els monstres de l'ufologia. Però bueno, ells només disposaven d'uns antecedents que eren les documentacions d'aquells pioners. I ara han sortit els que tenim l'avantatge, no? Els que ja tenim les documentacions suficients a les hemeroteques, biblioteques, suficient literatura escrita com tenir dades, un rigor d'alguns investigadors que anteriorment ens han precedit, etc, etc. Per tant, nosaltres, aquesta tercera generació d'ufòlegs, entre els quals podríem destacar exponents com en Manel Carballal o com en Javier Sierra des de Vinaroz, estan fent tasques importantíssimes dintre de la investigació, nosaltres som de l'opinió que ja ens trobem amb totes les peces del trencaclosques a sobre de la taula. El que passa és que probablement s'obrin algunes d'aquestes peces i que encara no sabem com encaixar-les. Aleshores, aquesta idea que en el darrer congrés d'ufologia celebrat a Vinaroz, uns contactats van dir de que portaven 42 anys perdent el temps, penso que no és cert. Penso que tenim moltes coses asseverades. I tornant a la pregunta per donar-te contestació concreta amb ella, la línia actual, almenys la que nosaltres estem defensant, i em manifesto, ho dic a tothom, com a un, o sigui, com que tinc fe, que tinc creença en la visita dels éssers extraterrestres, però penso que la major part, el 90% dels casos que actualment arriben a nosaltres estan produïts per la nostra pròpia ment, és a dir, que haurem de fer una mica cas a aquella cèlebre llegenda hindú i mirar una miqueta més a dintre de tots nosaltres. Bé, però per exemple, aquests casos que són públics, de que s'han vist llums, s'han vist objectes, etc., tu creus que són d'origen extraterrestre? No tots. Mira, jo ja hi desconfio moltíssim de les llums al cel, perquè una llum al cel la pots confondre amb qualsevol cosa. Fins i tot grans experts i observadors del cel, davant d'una aberració del planeta Venus, quan està molt pròxim en l'horitzó, o de qualsevol estel de gran magnitud, pot aconseguir allò crear un espectre en la nostra ment. Jo penso que la clau de l'enigma en concret està dintre dels contactats.
Però dintre dels contactats també tenim uns contactats més moderns, que és el tema de les abduccions. Aquestes persones que diuen que han estat portades a dintre d'una nau extraterrestre, que han estat examinades, que han estat utilitzades com a acollidets d'Índies i han estat deixades altre cop en llibertat sense abans haver-los monitorejat o posar-li un petit transistor que mai ha estat detectat d'altra banda. Hi ha moltes explicacions psíquiques que, si vols, podríem esbossar-les sí, després. Sí, ara en parlarem. Jo, abans de passar a aquest tema, que és molt, molt interessant, jo crec que hi ha una tendència molt clara perquè abans, per exemple, quan es van començar a veure ovnis, tothom es pensava que aquests sers extraterrestres ens vindrien a colonitzar, que serien dolents, i etc, etc. Això al llarg dels anys ha anat evolucionant i a partir de pel·lícules molt conegudes per tots resulta que la tendència ha canviat, aquests sers són bons i inclús els objectes que es veuen en el cel abans eren la típica llentia molt, diguéssim, molt... Tota la dinàmica ha anat canviant. Ara no, ara són objectes com de pel·lícules de Spielberg. Molt no, i cada cop més estranys. Això no hi ha molt de psicologia per aquí. Exacte, no només de psicologia, o sigui, el tema ovni és una matèria multidisciplinària. Com a multidisciplinar vol dir que entren moltes disciplines, molts camps de la ciència que poden estudiar-los. I entre ells, en aquest cas concret, la sociologia. I la sociologia ens deixaria tots amb la boca oberta, donant-se explicació a moltes de les incògnites que nosaltres tenim, però que potser per ignorància o per falta de voluntat de voler posar els colzes a sobre la taula, sobre un llibre, i estudiar-ho i cotejar-ho amb les experiències personals, etc., ho ignorem o preferim donar-li un caire més místic o metafísic, perquè d'aquesta manera omplim els nostres anhels, no? Aleshores, el que ens diria la sociologia en aquest cas és que els mites, l'arquetipus, el mandala del que ens parlava el Carl Gustav Jung, està variant ostensiblement amb l'evolució de la tecnologia. I el mite extraterrestre està variant també. I la prova la tenim, i això ho estic sustentant en aquests moments, que el contactat d'ahir és l'abduït d'avui. Existeixen terribles, terribles punts de comparació. L'única diferència aparent és que el contactat busca intencionadament aquest contacte, mentre que l'abduït és portat forçosament. Però bueno, això és en psicologia algú que també té explicació. És a dir, és una manera, aquest forceseig, de veure reivindicat aquells conceptes o de forcejar o de violar la intimitat com una mostra més de seguretat, de fiabilitat amb el testimoni que ell assevera. És el que els psicòlegs anomenarien algo així com el síndrome de la Tourette, que existeix i que és palpable. I ara que estem parlant de contactats, penso que tu abans has vist el convidat que teníem sentat on estàs ara tu, que era el senyor Fabregat, i que deia que està en contacte amb un supòs ser extraterrestre. Tot això que ho has vist des de baix, com ho has vist? Bueno, jo tinc moltes reserves en el respecte, en tots els respectes. Penso que vostè està vivint una experiència genuïna i certa, però emocional. I estic content perquè vostè reconeixia fins i tot que dubtava de la seva pròpia experiència. I ojo, jo no soc posseïdor de cap veritat. Ni vostè tampoc, ni cap dels mortals que estem en aquesta sala tampoc. El que és indiscutible és que, veient el senyor Fabregat, jo m'he donat compte de que estàvem assistint a la resurrecció de l'espiritisme en el segle XX. És a dir, aquelles hipòtesis d'Alan Kardec, qui conec l'espiritisme perquè hi ha estat dintre d'ell, professava en el segle passat, ara l'hem transformat per allò que dèiem abans de la sociologia i el mite modern, a que el Napoleón, els esperits de llum o Sananda o els cris de marres que surt en qualsevol sessió espiritista s'ha transformat en l'extraterrestre d'avui. Per què? Perquè psicològicament encaixa en la tecnologia i en el context social que actualment tenim. Aleshores, això ho hem de tenir en compte. Jo diria un xapó, quan a més de dir el que diu el senyor Fabregat, quan a més d'això em pot demostrar o em dona un missatge en el qual hi hagi una constant de l'univers que nosaltres desconeixem i que després, amb anys d'estudi, podem demostrar que ha estat així. O, per exemple, en un contacte molt espanyol, que és el cas d'Humo, que es donaven uns missatges i malgrat ara s'ha descobert que Humo era tot una trama, doncs certament hi havia uns missatges de cert interès científic. O, si més no, que, com altres contactats, un mateix Billy Meyer a Suïssa, que sigui capaç de gravar-me en vídeo i passar totes les proves possibles, una
nau extraterrestre. Per mi això, xapó, i no puc dir res més. Per què? Perquè tècnics de la IBM, perquè tècnics de la NASA, perquè de qualsevol centre de tecnologia suficientment equipat com per estudiar el fenomen, ha passat tots els dictàmens de forma positiva. I aleshores no queda altra explicació que la de dir que allò no és un trucatge. De totes formes, la qüestió, el tema humo, i jo diria que xapó pels senyors que durant 20 anys han estat... Han gastat la broma. Han gastat la broma, perquè una broma que ha durat 20 anys, vull dir, hi ha gent que ha dedicat la major part de la seva vida a investigar el tema humo. Indiscutiblement. El que passa que el tema humo potser és molt complex i molt dens per explicar-ho. Sí, la reunió que vam trobar anteriorment al programa et vaig explicar una miqueta com havia anat la història, i tot sorgeix arrel d'unes reunions que es feien en un local com aquest, però a Madrid, que era el Café Lyon, i en el qual hi havia un sòtano que era la Ballena Alegre, i es reunien doncs amb Fernando Sesma i un grup de persones que van fundar una associació que era l'Associació d'Amics d'Éssers de l'Espai. Fernando Sesma era una persona molt excèntrica, molt estranya, quasi arrossant la paranoia, que buscava missatges cabalístics de qualsevol cosa evident. Per exemple, si aquest vas i aquest estava a una distància de 7 centímetres, allò era indiscutiblement un missatge cabalístic donat per un ésser extraterrestre. I bueno, a poc a poc van anar allà un grup d'universitaris, de petits joves advenedizos, que amb tota la seva bona fe anaven entregant cartes falses d'un tal Saliano, que era l'extraterrestre de turno, i missatges que ridiculitzaven la figura del propi Sesma i de les persones que estaven allà, al punt de que el mateix Jordán Peña, que després fundés l'associació Eridani, es feia uns farts de riure increïbles, allò, veient com el Sesma doncs, deia aquelles xorrades amb el missatge. Es produïen fenòmens paranormals realment estranys. El fet, per exemple, de que un dia s'introdueix una papallona, com si ara estiguéssim aquí reunits, s'introdueix una papallona i posem que amb aquella senyora d'allà doncs, se li posa la papallona en el rellotge. En Sesma, que estava llegint els missatges, no la va poder veure. En canvi, el truca el cambrer i li diu, escolta'm, hi ha una trucada per tu. Bum, en Sesma marxa, se'n va cap al telèfon, i el comunicant era el Saliano, l'extraterrestre. Aleshores, quan trucava per telèfon. Trucava per telèfon. Sí, és que ells no utilitzaven ni telepatia, ni mediunitat, ni psicografia, eren més pràctics, telèfon. Aleshores, en Sesma va tornar blanc, pàl·lid, aleshores totes les seves fans, perquè era un home que captivava molt el sexe opost, doncs li preguntaven que què havia passat, i llavors es va dir Saliano està a la sala en forma de papallona. Llavors, bueno, va esclamar un xiscle aquella senyora que tenia la papallona en el rellotge, que evidentment doncs algú hi havia. Jo ja no sabia on estic. Sí, estava parlant del tema dels abduïts. És que això de que un extraterrestre truqui per telèfon m'ha deixat aquí totalment desarmat. Home, sense anar més lluny, els omites ho feien per carta. És com no tenien encara accions a la telefònica, suposo que els sellos de 20 peles els hi anaven millor. Ja. Aleshores, la broma continuava per aquí. Molt bé, doncs tornem sobre el que estàvem parlant. I els abduïts, sembla ser que ara n'hi ha moltíssims abduïts. Home, no tants, n'hi ha més contactats que abduïts. Ah, hi ha més contactats que abduïts. I amb tots els respectes, és una petita broma si me la permet, perquè entre altres coses penso que va ser un contactat el que va dir que els contactats no tenien sentit de l'humor, i jo espero que això li faci gràcia. Realment jo porto bastant temps viatjant al llarg i ample de la geografia espanyola a la recerca de evidències de la presència d'aquests éssers, perquè repeteixo i crec en ells, i el que sí puc constatar és que són com bolets els contactats, em refereixo, perquè és que a totes les províncies, especialment a la franja mediterrània, hi ha una passa terrible, o un contagi, fins i tot parlen algunes persones, de contactisme. Sí. Què vol dir això? Que jo estic convençut que hi ha contactats. El que crec, també, és que el contactat és potencialment, i si vols en podríem parlar dels deliris endògens i dels mitologemes, que són una forma de deliri que contagia, crec que sota aquesta explicació, el contactat, amb la seva bona fe, cuidado, i amb tota la honorabilitat que aquesta paraula comporti, deixant-se anar una mica del seu deliri, està contagiant la més gent a pensar el que crea cercles de creients, que diem tècnicament, i a fer contactar a altres persones que d'altra manera no contactarien. I una mostra d'això el tenim amb les pròpies abduccions. Hi ha un investigador anglès que es diu Alvin Lawson, que va fer unes experiències molt similars a les que Espanya ha fet un capellà, que és el padre López Guerrero de Mairena de l'Alcor a Sevilla, que jo parlava amb ell aquest estiu i em relatava que ell agafava a persones
que no havien tingut mai una experiència amb ovnis, que no havien sentit mai parlar del tema, i me'ls assentava, i ell els hi feia unes preguntes guia, unes preguntes tipus test, en les quals li donava pistes de que podien haver estat segrestades per extraterrestres, però ni molt menys insinuava el terme. Les nenes, o les dones, o els nois, o els homes, quan sortien d'aquest trans, havien descrit tota una complexa trama d'abducció. Això volia dir que en la nostra ment hi havia els mecanismes necessaris, en l'inconscient col·lectiu, com per crear el mite de l'abducció. I el pare, com a creient, els donava la Bíblia a aquestes persones creients i els deia, juren per la Bíblia de que això que m'estàs explicant és veritat. I això juraven en tota la seva bona fe. Per què? Perquè ells estaven vivint una experiència genuïna emocional. I aleshores està clar, contra això, contra aquesta evidència, nosaltres podríem estar discutint anys amb contactats que mai arribaríem a cap conclusió. I repeteixo, jo he estat a Rama, i he estat dintre de l'espiritisme, i he estat, perquè penso que s'ha de veure de totes les fonts, i això ho hauríem de copiar tots, però sempre amb ulls objectius, i veure com tu entres en perill en el moment en què estàs molt a prop d'aquests nuclis, a contagiar-te, a deixar-te portar per aquests deliris. Hi ha un informe que va sortir a la llum pública, deu fer cosa d'un any, que diu Majestic 12, no? Sí. I que potser tindríem que comentar una mica, perquè bueno, és una cosa doncs, com així molt surrealista, però que, bueno, vull dir, ha sortit al mitjà d'informació i ja dic que aquest és un programa que nosaltres fem reflexes de totes aquestes coses. Mm. Potser caldria explicar-ho molt així per sobre i... Sí, fixa't, què hi penses, abans parlàvem de les modes, fixa't com un factor introductori nou dintre de l'ufologia que podia haver estat el tema del Majestic 12 i l'informe Matrix, no ha transcendit massa, ha quedat sempre en el silenci. Per què? Perquè jo sempre he dit que nosaltres, i els contactats també, tenen, o tenim, una responsabilitat molt gran. I que la nostra missió, encara que aquest terme sigui molt grandiloquent, ha d'anar molt en peus de plom, perquè tenim una terrible responsabilitat amb la gent, perquè els podem manipular fins a cert punt, perquè si ens posem d'acord amb els ufòlegs i comencem a divulgar el tema Majestic 12 i Matrix, aquí tothom ve acollonit parlant d'extraterrestres, amb perdó del terme. Perquè certament el que ens explica la senyora Lear, que és una senyora d'Estats Units que va escriure un llibret que es diu això, el Matrix, ens parla d'un projecte fet en l'any 52 en el qual el govern dels Estats Units va entrar en contacte amb una raça d'éssers grisos que ells els anomena EVES, entitats biològiques extraterrestres, que tenen la missió a la Terra de segrestar a la gent d'una banda com a alimentació, d'altra banda com a experiments genètics, d'altra banda com a joguines, per monitorejar-les, per saber què fan, per estudiar-se. I a canvi, els extraterrestres donarien al govern dels Estats Units tecnologia suficient com per crear doncs, allò, bombes atòmiques i coses d'aquest tipus. Bueno, la veritat és que si un llegeix l'informe Matrix, que penso que molt poqueta gent tindrà, perquè és un llibre així en anglès i del qual s'ha fet un resum en castellà de 24 pàgines, hi ha xorrades tan impressionants com dir que a Lugo es van abduir 50 elefants. Que em digui algú quan hi ha hagut 50 elefants a Lugo i jo diré, bueno, doncs potser és possible. A part de la xorrada increïble que pot significar això. O dir, per exemple, que el president Kennedy era una titella dels extraterrestres o coses d'aquest tipus. Jo parlava amb el gran Enrique de Vicente fa qüestió de dos mesos. Ell em deia que havia fins i tot descobert que dos autors nord-americans, no diré els noms aquí, havien detectat l'estil literari d'un tercer autor literari també nord-americà, molt conegut perquè és un gran venedor de llibres, direm el nom, en William Moore, que havia estat involucrat dintre d'aquest tema a nivell de guanyar pasta, única i exclusivament. Per tant, a mi em crea molta desconfiança. I per si fos poc, després un grup de Barcelona, encara desconegut, encara que intuïm més o menys de qui es pot tractar, publica un informe que diu la veritat sobre el Majestic 12, en la qual diu que no són extraterrestres aquestes entitats biològiques que contacten amb els Estats Units, sinó que són els nazis que estan ocults en les selves de l'Amazones i a les ordres del professor Mengele, que va ser el matarife que va fer totes aquelles històries allà. Això encara és pitjor, per això ho dic. Que una miqueta aquest són, també és una forma de contacte. I qui és aquesta persona que ha dit això? No, és anònima. La carta va arribar amb un butlletí de Girona, que es diu Búsqueda, amb membrete de Correus de Barcelona. Que sospiteu d'algú?
Sospitem d'algú, sí, però el que passa que no tinc proves encara suficients com per poder dir-ho, no? Quan les tinguis ja ens ho dius. Almenys ho intentaré. Molt bé, i hi ha una cosa que et diu, una cosa, un diria jo un projecte, no sé si ho dic bé, que diu Clau 33. Sí. Què és això? Bueno, les imatges que hem pogut veure abans fan referència a l'inici d'aquesta Clau 33. Jo m'he sorprès molt. Precisament les estem veient ara mateix. M'he sorprès molt quan abans, durant la comunicació que el senyor Fabregat doncs, ha pogut protagonitzar, ha enumerat en diverses ocasions, abans de l'entrada en trans, molts tresos, no? I això m'ha sobtat molt perquè suposo que vostè no té relació ni amb Lice Moreno ni amb tota aquesta gent i això és una tònica de casualitats o causalitats que sí s'està produint a molts llocs de la nostra geografia. El fet és que aquest incident que es va produir el dia 1 de febrer de 1988 es produïa a Belpasso, a Itàlia. Són aquestes imatges que ara mateix estem veient a la pantalla. I que indiscutiblement podem veure com aquests traços tan ràpids que s'estan veient formen part d'un missatge que va deixar imprès en algunes càmeres fotogràfiques. El vídeo, si es pot detenir, es podria veure també, que donava la impressió de tres tresos, o sigui, de dos tresos impresos en el cel. Això es va fer reflexionar a diversos contactats del nostre planeta pensant que hi haurien 33 persones que haurien d'aglutinar per reunir parts inconexes de missatges i posar-les en comú per tenir un missatge estructurat. En aquest cas, el que podria ser, a priorísticament, una via de salvació o d'un pla d'evacuació per a la Terra d'aquestes supostes naus que els contactats defenen que vindrien. Aquesta... El que passa que hi ha absurditats, com dir, per exemple, que les 5.000 milions de persones que vivim al planeta Terra serien rescatats de la Terra en 15 minuts, només en naus nodrisses que estarien posades 32 quilòmetres de distància entre si. Clar, això és a qualsevol, diu, bueno, impossible. Per la nostra ment és una mica estrany. Ni per la nostra ni per el de l'extraterrestre més evolucionat. Tot necessita d'un temps. Matemàticament nosaltres sabem que si una casa, un paleta, triga un any en fer-la, 50.000 paletes no triguen un segon en fer-la, perquè necessita que el ciment s'assequi i estigui bé. Aquestes imatges que hem vist de la filmació per la RAI d'aquest ovni estan donades com autèntiques? Bueno, en principi estan donades com autèntiques. De fet, no hi ha cap màquina coneguda que pogués fer una evolució d'aquest tipus. Tornant al fil, després d'aquest incident que hem pogut veure, es va produir l'endemà un incident aquí a Espanya, vist de 5 províncies, van ser Madrid, Barcelona, tot el País Basc, Galícia, etc., en el qual el que van dir els científics es tractava d'un meteor, i això us ho vull deixar clar, els científics van dir que es tractava d'un meteor, va poder ser observat per diversos contactats, bueno, per contactats i per vianants i per tothom, al cel el dia 2 del 2 de 1988, que curiosament, el dia 2 del 2 del 88 està a 33 dies del començament de l'any i a 373 del final de l'any. I a més a més, les xifres, si algú es molesta, sumen 3. Aleshores, hi ha un contactat que diu de Sojo, a Navarra, que a més és molt conseqüent amb el que diu, i això és el que més admiro d'alguns contactats, que si ells diuen pau, amor i caritat, ho professen i ho creuen així, i n'hi ha alguns que diuen pau, amor i caritat, però fan així per darrere, per aviam si poden rebre alguna coseta. Aleshores, està clar. Aquesta persona va fer tots aquests anàlisis cabalístics i va arribar a la conclusió que hi hauria doncs, com a mínim 4 reunions de contactats en la qual es donarien les directrius precises d'aquest pla d'evacuació. Ja s'han produït algunes d'aquestes reunions. Hi havia un missatge que era en concret de la Bíblia de Sant Mateu, no recordo la cita exacta, en la qual deien doncs, que la vinguda de Crist que es produiria a través d'uns núvols, que les primeres senyals estarien en el país de la Ciutat Santa i que el contacte final es produiria sobre la tomba on volen les ànimes. Aleshores, la Ciutat Santa, Roma, està a Itàlia, Belpasso està a Itàlia, el primer avistament. Una de les coses els hi quadrava. Aquests 4 encontres ja s'han produït 2 i han hagut confirmacions. Per cert, en aquest avistament que dèiem es va produir el dia 2 del 2, els contactats, els altres no ho van veure així, van veure unes dates impreses en el cel. Perdó, això va ser la segona observació a Belpasso. Es van veure unes dates inscrites en el cel, amb traços molt ràpids d'aquest objecte, que va ser la data exacta en què Sixto Patwells va poder veure, per això dic que hi ha moltes casualitats concatenades, va poder veure davant de la premsa internacional aquell famós ovni que nosaltres els espanyols desgraciadament no hem pogut veure, però que els italians, perquè encara tenen els drets d'exhibició, l'han pogut veure
i bueno, constata l'existència d'aquest contacte. Pròximament tindrem un testimoni en el programa que va estar present amb Sixto Paz aquella data, i fins i tot és possible que tinguem una gravació, una entrevista amb Sixto Paz. Doncs en realitat aquesta és una mica la trama que hi ha a la clau 33. Hi ha moltes coses més, altres contactats, com per exemple els Punta de Fletxa de Castelló, els quals he tingut el plaer de conèixer aquest estiu, que són gent meravellosa, que profanen una espiritualitat molt clara i que són conseqüents amb si mateixos, però que repeteixo, jo tinc objectivament les meves reserves com a ésser humà i com a experiència personal que he tingut també dintre d'aquest món, que tot el que diuen sigui cert. En una conferència que tu vas donar i que jo vaig estar present, crec recordar que vas dir que fins i tot tu havies averiguat quan hi hauria algun avistament. Sí, això, bueno, aquestes afirmacions les vaig fer al Club Comèdia, en concret, en una conferència que em va convidar en Vicenç Vallens, que estava per aquí. Sí, de l'Augen. De l'Augen. Sí, efectivament, perquè dintre del contactisme jo faig el contactisme estadístic, que el contactisme estadístic seria més o menys el tractar a través de càlculs, saber un dia aproximat d'observació, que es pugui veure o no ja és una altra qüestió, jo no comunico, no tinc la sort de poder comunicar i que em diguin les coses tan clares, no? I efectivament jo vaig determinar en 2 anys consecutius 2 dates concretes que es podrien veure coses estranyes amb la reserva que es poguessin veure o no, i efectivament es van poder veure llums anòmales en el cel, que fossin ovnis, que fossin VPRs que anomenem tècnicament, que són enginys humans que desconeixem tècnicament, doncs això ho ignoro. Perquè entre altres coses, la persona que tingui molts calés i tingui per exemple 11 milions de pessetes, avui dia es pot comprar un ovni, per si no ho sabia, als Estats Units els venen. Als Estats Units venen ovnis, com el que van sortir a la presentació o a la clausura de les Olimpiades de Los Angeles. Poden volar. Que poden volar i agafar una velocitat de creuer de 360 km/h. Per tant, vull dir, si algú té 11 milions de pessetes pot comprar el seu ovni. En fi, jo, bueno, deixem-ho aquí. Juanjo Llamas, tenemos 3 preguntas para el final. Tenemos tiempo para 3 preguntas para el final. Siempre que estas preguntas sean suficientemente cortas, y por favor, Guijarro, las respuestas también, porque lo intentaré, pero eso no lo garantizo. Límite. Hola. Hola, Manuel. Bueno, Guijarro, has comentado hace un momento, lo último que has dicho, que entonces, en Estados Unidos tiene pues X ovnis que quizás pueden vender, ¿no?, a buen precio. Entonces yo te hago la siguiente pregunta, esta es una de las que voy a hacer. ¿Por qué el día de la apertura de los Juegos Olímpicos salió el ovni colgado y no, pues, digamos, sino por encima del estadio? Esa es una. No, yo no te digo que sean ovnis lo que... Creo que no, vaya, me parece. Lo que nosotros vemos y las evoluciones que hemos podido registrar a lo largo de la geografía del mundo, entre otras cosas, porque hay 7 millones de testimonios que avalan la presencia de naves extrañas en nuestros cielos. Pero al margen de eso, tú, con 11 millones de pesetas, puedes comprar un objeto discoidal que sube hasta 150 metros de altura y que te puede correr hasta 360 km/h. Igual que te compras un Porsche, un Ferrari, sí, o te puedes comprar un 600. Ni más ni menos. Eso no quiere decir, ni explica, ni mucho menos, la compleja trama de los ovnis. Porque yo siempre he dicho que no existe una explicación global al fenómeno. Nunca la encontraremos. Sí, ni nunca seremos ciencia. Nunca. Se trata de estudiar. Hasta cierto punto. Esto es relativo, ¿eh? No, te lo puedo asegurar. Es un fenómeno arbitrario y que nosotros podemos estudiar la psicología de la gente que los ve o la psicología de los seres que lo tripulan, pero nunca un fenómeno que puede manifestarse inteligentemente. Es decir, tú no puedes estudiar puedes estudiar el comportamiento humano, pero no estrictamente lo que es la inteligencia. Dime dónde está, cómo es, en qué materia tiene. Esos parámetros son demasiado amplios. Bueno, otra cosa. Antes has comentado también que, bueno, que hace unos meses, bueno, que salió en Televisión Española un trazador magnético concretamente sobre el Tibidabo, que se grabó por la Televisión Española. Yo realmente tengo una copia de esto y de la historia que trabajo en estos medios concretamente. Entonces yo he analizado, digamos, el trazador magnético, tres de unos analizadores y unos TLCs, y grabado con una cámara, frame a frame, y entonces he podido comprobar que tal trazado magnético es una nave, aproximadamente pues, de unos 35 metros y que está envuelta en corpúsculos que iban de izquierda a derecha oscilando y que dejaba pues un trazado más diluido en su parte derecha. Entonces se deslizaba, sería un trazado magnético y estaba fluctuando su base, o la cúpula concretamente,
que perfectamente este vídeo lo puedo enseñar si quieres. O sea, está hecho... No, sí, tengo la cinta original de TV3. Sí. Yo la puedo analizar frame a frame bastantes horas completamente, porque estoy en un plató, y entonces te puedo decir que no es ni una alusión de la... ni nada más que es un auténtico mío, o sea, quiero decir que... Yo estoy de acuerdo, no sé si has leído algo, pero yo he sido el único ufólogo barcelonés que ha defendido la hipótesis OVNI a ese caso concreto. Han habido los ufologuitos de Marras o los buscamagianos, y también soy uno, y no me avergüenzo de serlo, que han dicho que se trataba de una inversión térmica, cuando los mismos científicos en esta ocasión han dicho, señor mío, que no es posible que una inversión térmica cause luces. No, imposible. Además, se nota que estructura ya no estaba envuelta en un plasma, pero perfectamente, dentro de unos corpúsculos energéticos. Yo a tanto no he llegado y también me lo he mirado frame a frame. Ya había unos 10 metros de distancia de los corpúsculos donde había. Sí, por favor, se nos está agotando ya el tiempo. ¿Hay alguna pregunta más? Sí, hay dos preguntas más. Bueno, pues muy rápido. ¿Es posible? Sí. Jo el que et volia preguntar és... Sí, es pot aixecar, sisplau, perquè el veiem millor. El fenomen, per exemple, de Montserrat, fins a quin punt ho valores com una teleplàstia? I després el tema de per exemple, dels somnis fabricats aquí a la Terra. Bueno, l'any 36, a Alemanya, ja van fabricar un, inclús, per exemple... Tal qual van desaparèixer els plànols. Han desaparegut els plànols, després aquí a França... ha mort, diríem, rarament, amb una persona que estava dins d'un... Bueno, amb un cotxe. Fabricar un d'Ionses, i apareix molt curiós, o sigui que, per exemple, on apareixi un omni d'aquests, sempre n'hi hagi una baixada d'energia, perquè, o sigui, bueno, si venen de fora, no n'hi ha, diríem, línies elèctriques de 200.000 volts que agafin i xop, vagin xupant energia, diríem. No, el fet dels apagaments i la presència dels ovnis ha estat realment molt associada. Jo fa algun temps vam tenir un programa radiofònic amb el Andreas Faber-Kaiser, el difunt Màrius Lleget, el Josep Maria Armengou, el Nacho Cabria, que és un sociòleg molt ficat dintre del tema dels ovnis, jo mateix, i en Quico, de la cripta, doncs que vam estar debatint el tema de l'apagó de Catalunya, que no sé si recordareu. I efectivament en aquella ocasió diversos objectes no identificats van ser observats en el moment precís en què la baixada de llum es produïa. Entre ells hi havia un tècnic de la companyia Efexia, un dels enginyers que estava en aquells moments en el lloc, en la central elèctrica, i va dir que era com si algú la xupés. O sigui, no és que hi hagués una avaria, és que és com si algú la xupés aquella energia. Aleshores ell ho deia tot, un enginyer d'Efexa, que bueno, en aquell cop va deixar l'anonimat, jo fins i tot m'atreviria a dir-li el nom, que és el senyor Soto, i que és de Terrassa, en concret. I ell estava present aquell dia i va dir que era com si xupessin l'energia. Això va ser aquell apagó en general que va haver-hi fa un any o... Exacte, el darrer. Anteriorment, l'any 78, un contactat, que és en Ramon Cos i Teixidor, un acupuntor d'Igualada actualment, també havia vaticinat que es produiria un apagament i que sota una muntanya, ara no recordo el nom perquè fa molts anys que vaig estudiar aquest cas, hi hauria l'aparició de dos naus sobre aquesta muntanya. I efectivament es va produir aquell apagament i a l'hora que ell havia indicat per mitjans contactístics van aparèixer aquelles dues llums. En aquell cas també és una persona que manté contactes de la mateixa manera que el senyor Fabregà, però amb ell té la sort que li donen també proves físiques, no? No, jo el que volia dir és que els extraterrestres podien haver esperat a xupar l'energia que jo estava dintre d'un metro per un túnel, en aquell moment que havia de sortir del túnel perquè em vaig quedar aturat enmig del túnel. Ben mig, no? Per això me'n recordo de l'apagón aquest. Moltes gràcies, Josep Guijarro. A vosaltres. Molt amable, moltes gràcies a tots. Fins la propera setmana. Adeu. Hem arribat al punt i final del nostre programa. Ja sabeu, com he dit al principi, si voleu assistir a veure com gravem el programa, ho fem cada dijous de 8 a 10 del vespre al local de l'Abraxas, que està al carrer Gelabert, número 26 d'aquí a Barcelona. Però si el que vosaltres voleu és donar la vostra opinió, voleu col·laborar, o us ha passat alguna cosa estranya i voleu fer de testimoni, teniu dues possibilitats de fer-ho. La primera és escrivint una carta a la Nit Màgica, apartat de correus 94.100.